Entrevista. Connexió. El fil que et connecta amb Catalunya. La història ens demostra que darrere de les fites importants dels esdeveniments destacats sempre acostuma a haver-hi la voluntat fèrrea d'una persona que supera tots els obstacles fins a aconseguir allò que s'ha proposat. Avui intentarem descobrir si és el cas d'una notícia que hem conegut fa pocs dies. La Universitat de Yale, als Estats Units, una de les més prestigioses del món, oferirà cursos de català a partir d'enguany mateix. Per saber-ne els detalls tenim amb nosaltres la Lourdes Sabé, que em fa l'efecte que té molt a veure amb aquesta fita tan important per a la llengua i la cultura catalanes. Bon dia, Lourdes, i gràcies per atendre's a una hora tan intempestiva per tu. Bon dia aquí a Connecticut i bona tarda a vosaltres des de Barcelona. Lourdes Sabé Colom és de Barcelona, va estudiar Ciències Socials a la Universitat de Barcelona, és doctora en Llengües Modernes pel Middlebury College i des de fa una dècada, crec, ensenya a la Universitat de Yale. Però deixem que sigui ell aquí on s'expliqui. Comencem pel principi, Lourdes. Com arriba una barcelonina a ensenyar ni més ni menys que a Yale? Doncs una barcelonina que també té arrels al Montseny, arriba a Connecticut mitjançant una agència d'au pairs. Vaig venir com a au pair, em van enviar a Connecticut, però ja fa més de 10 anys això, porto als Estats Units més de 3 dècades. I després d'aquest any d'au pair jo ja venia amb la carrera acabada, magisteri, geografia i història, i quan vaig acabar l'any d'au pair el meu anglès va millorar molt, el coneixement de la vida als Estats Units o a la zona on jo vaig estar. Aleshores aprens a moure't, aprens a tirar endavant. Jo tenia moltes ganes de donar classes de català, de fet, però vaig aconseguir feina a la Yale, em van dir has de seguir endavant amb els estudis perquè no tens preparació lingüística, aleshores vaig fer un màster a la Universitat Pública de la ciutat i després el doctorat a la Middlebury College. I durant tot aquest temps, poc després de començar el màster, ja la universitat em va oferir una feina, vaig haver de anar-hi sovint, pressionar una mica, donar una mica la llauna. Al final sí, em van dir, mira, Lourdes, t'agafarem, però ja deixa de venir, deixa de ser tan insistent. Però realment la meva intenció era donar classes de català. Vaig començar donant classes de castellà i vaig seguir donant classes de català fins ara. He estat uns 30 anys a la Universitat de Yale. I és ara quan s'han donat les circumstàncies idònies per aconseguir que aquest projecte tiri endavant. S'han donat classes de català abans a la universitat de manera espontània. Si no m'equivoco, la primera persona que ho va fer va ser el professor Manolo Duran. Ell, nascut a Barcelona l'any 1925, ell va morir ara fa pocs anys, exiliat de la Guerra Civil a Mèxic, i després, per qüestions de la vida, va acabar a la Universitat de Yale donant classes de literatura espanyola i a vegades donava classes de català. Aleshores ell va ser el primer, però no ha sigut fins ara que s'ha aprovat el programa en si. Començaré a la tardor amb el nivell més bàsic i, si Déu vol, seguirem endavant amb nivells més avançats. O sigui, fins ara i la teva responsabilitat a la universitat és classes de castellà, de literatura, de cultura. Estàs al departament d'espanyol i portuguès, és així? Exacte, sí. És el Departament d'Espanyol i Portuguès, sí. Hem descobert en la web de la universitat un apartat interessantíssim en el que destaques el perfil de molta gent que està per allà. He trobat una manera supercreativa d'ensenyar la llengua per a la gent que l'està aprenent, veient com les persones expliquen les seves experiències vitals, no?
Sí, el recurs de Yale en primera persona, et Exacte, refereixes? aquest, Sí, exacte. sí. Sí, és un projecte que va tirar endavant l'any passat, un projecte d'entrevistes personals. És una cosa que m'agradaria fer a, a la comunitat catalana de la universitat. Aquí tenim estudiants, no gaires, però hi ha alguns estudiants catalanoparlants, alguns són fills de pare o mare catalans, Mhm. aleshores ells parlen les dues llengües, anglès, català i espanyol també, alguns d'ells, i altres estudiants interessats en aprendre català o que l'han après per alguna raó, tots sols. Hi ha un estudiant molt interessant a la universitat que aquí estimo moltíssim perquè és un noi que és ucranià i aleshores vol viure a Catalunya, diu que és el millor lloc del món i ve a les taules que tenim de conversa catalana un cop al mes. I t'ha robat el cor. Sí, realment sí. Se vol anar a viure a Tortosa Vale. i té la seva parella allí. I ell ve a totes les taules i ha après català tot sol. Vaja. Aleshores, m'agradaria entrevistar també aquestes persones que estan allí ara abans que marxin, no? Clar. Lourdes, un podria dir a la distància, mira, has aconseguit entrar ni més que a la Universitat de Yale, ja tens el teu lloc, la teva feina, fa 30 anys que estàs. Per què tens aquest cuquet a dins de dir, a més, vull fer classes de català? Home, és que el català el portes al cor. És que és la meva llengua materna, no? I quan neixes i creixes voltat de català, coneixes la història del català, no ho hem tingut fàcil, ho hem tingut difícil, darrerament encara més. També veig que estem passant en un moment crític en el que a Barcelona cada vegada sento menys català. Cert. Doncs, aleshores, aquest desig de posar un granet de sorra jo crec que ja ha esdevingut gairebé més forta, no? Aquesta necessitat o aquesta il·lusió que a vegades potser se m'havia oblidat una mica. Clar. I també s'han donat les circumstàncies idònies, no? Tinc recolzament institucional que fa 20 anys, fa 10 anys enrere no tenia. Perquè el camí, Aleshores... quin és? Tu redactes un projecte i el presentes? Com és el camí per arribar fins aquí? Doncs, primer em vaig adonar que a l'haver-hi hi ha hagut un seguit de canvis per part en el meu departament i també a la universitat, canvis de direcció. Aleshores, tenim un nou... hi havia, quan vaig presentar proposta, per darrera vegada, ja hem dit abans, però potser tampoc havia sigut el moment idoni, qui sap. Però tenim un nou cap de departament, hi ha un nou director de programa d'espanyol, també hi ha un centre a la universitat que es diu Center for Language Study, un centre d'estudi d'idiomes, que té també un nou director. Aleshores, totes aquestes persones han estat 100% recolzant aquest projecte. S'han d'alinear les estrelles, diguem-ne. Sí, exacte. Les estrelles es van posar d'acord. Aquest és un bon exemple perquè el meu marit, que és americà, és astrònom. Ah, mira! Sí. Dirà, això està ben trobat. Molt bé. I a partir d'ara, quin és el camí? Al mes de juny, deies, comencen classes elementals. Com es desenvoluparà això? Doncs comencem al setembre. Al setembre. Les classes, diguéssim... Sí, la universitat té diuen semestres, no? Seria 4 trimestres, de setembre a mitjans de desembre, el semestre de tard, i de mitjans de gener aproximadament a principis de maig tenim el de primavera. Aleshores començaria amb el recolzament que des d'aquí agraeixo a l'Institut Ramon Llull per tota l'ajuda, materials, idees, contactes, que ha sigut fantàstic per mi i també d'altres col·legues que donen classes de català al món i també des de Barcelona, amics que
m'han facilitat noms, materials, idees. Doncs sí, començaré al setembre amb el primer nivell, faré servir el programa que fa servir l'Institut Ramon Llull, els lectors de l'Institut Ramon Llull, que és el Apunt, i el que és el semestre de primavera seguirem amb el segon nivell, i després seguiré pujant si hi ha estudiants que volen seguir o volen fer el que és les classes de llengua. La universitat té un requisit d'idiomes. Els estudiants que comencen amb un nivell bàsic o gairebé a zero o de zero han de fer 3 semestres de classes. Aleshores, seria el nivell 1, 2 i 3, per entendre'ns. Aleshores, impartiria aquests nivells i també podem seguir pujant si veiem que hi ha interès i es matriculen estudiants. De moment ja en tinc 2 per la tardor i no està malament perquè encara falten 6 mesos per començar. Clar, això és un bon senyal de l'interès. Hi ha un mínim d'alumnes que necessitis perquè això tiri endavant? Doncs no. En principi, inclús un grup ben petit estaria bé perquè es considera una llengua d'aquestes minoritàries, aleshores un grup petit està bé. A més, agafem estudiants també de Cornell. S'impartiran les classes en aquest sistema de la universitat, un sistema d'acord entre la Universitat de Yale, la Universitat de Cornell i la Universitat de Columbia, però en aquest cas Columbia ja ofereix classes de català en el seu campus, per tant no participaran en aquest acord o programa de català. Així doncs, és un programa que només està vinculada a la Universitat de Cornell i la Universitat de Yale. Serem 2 universitats les que col·laborarem juntes. Jo impartiré la classe des del campus de Yale, però convidem els estudiants interessats en aprendre català de Cornell que també es connectin a través de la tecnologia de videoconferència, amb aquestes pantalles grans, que les 2 classes, la de Cornell, on estiguin els estudiants allí, i l'aula a la Universitat de Yale tenen aquesta tecnologia instal·lada, no? Imagino, Lourdes, que ets conscient del plus de prestigi que implica pel català a aquesta fita que has aconseguit. La veritat és que, no sé, suposo que sí, crec que no sóc conscient, però és quelcom que farien sense importar on estigués. S'ha donat la casualitat que estic aquí gràcies a una agència que l'any 1991 em va enviar a Connecticut i ha acabat aquí una mica per casualitat, però celebro que obri portes al català, que esperem que hi hagi més reconeixement, que és una llengua que ofereix moltíssim, perquè obre portes a la cultura, a la literatura, a les arts, a la història, a tantes oportunitats per aprendre el que succeeix en els territoris catalans, a la parla catalana, i esperem que tingui l'acollida per part dels estudiants que volem. A més del programa de català que iniciem a la tardor, també fem aquest estiu per primera vegada un curs a Barcelona. Un curs de 5 setmanes en llengua espanyola, però es diu Catalonia in Modern Spain, Catalunya en l'Espanya moderna, per estudiants d'espanyol, i també pensem que això pot ser una altra porta pels estudiants que quan tornin d'aquest curs d'estiu hagin descobert aquesta altra llengua que es parla aquí, no? Exactament. O en preparació a aquest curs d'estiu o a la tornada, sí. Doncs, Lourdes, un altre cop et felicitem per aquesta fita aconseguida. Com et deia, crec que és un plus de prestigi
per la llengua catalana en un moment que, com deies tu, és més necessari que mai, perquè hi ha àmbits en el nostre país en el que comença a trontollar diguem-ne, la solidesa de la presència del català, i tots aquests inputs que ens arriben com aquest és una injecció d'autoestima, d'optimisme i de prestigi per la nostra llengua. Per això te felicitem de tot cor i, si et sembla, ens comprometem a tornar a parlar d'aquí uns mesos, quan això estigui en marxa, a veure com va tot plegat. Em sembla molt bé. Gràcies a vosaltres. Una abraçada i gràcies per rebre'ns a una hora tan d'hora pel matí des dels Estats Units. A vosaltres. Adéu-siau.